El Born ha renascut fa un temps com a centre cultural, però molt abans havia estat el principal mercat d'abastiment de Barcelona, una ciutat en constant creixement. Avui arrenquem els punts de vista des de les memòries d'un mercat. Força més lluny, el país del sol naixent és on Patxi Úriz ha captat les seves instantànies. Ens portarà al camí Kumano Kodo, una de les rutes de peregrinatge més importants del món. I a Girona coneixerem a Miguel del Pozo, arquitecte de professió i un apassionat de l'art que cada diumenge a la nit es dedica a fer classes magistrals a base de tuits. I com si es tractés d'un altre peregrinatge, però pel camí del blues, els protagonistes del nostre primer reportatge ja fa més de 10 anys que volten pel món. Ells són a Contrablues.